Si buba de bura, si buba d'oví, anem al món màgic dels reis. L'aran i la Laia viuen aquí. T'imagines com seria el món si tot fos només blanc i negre? Estic estudiant per ser el mag més important del món. Sihir, sempre fas igual. Pugeu a l'arc de Sant Martí i el veureu des d'allà dalt. És fàcil arribar. Jo sóc l'O, som molt bons de les vocals. Nin, din, pi,